La banda va començar forta l'any 1886, que la va crear el mestre Rodoreda. Es va crear bàsicament la banda per l'exposició de 1888 de Barcelona i va ser la primera institució musical del país. Això és molt important perquè la banda ha portat la vida musical des d'aleshores. L'època gloriosa començava precisament a partir d'aleshores, quan la va agafar el mestre Joan Lamot de Grignon, que sí que la banda la va pujar molt, la va ampliar fins a 90-95 músics. Era una banda molt poderosa i que feia, gairebé portava tota l'activitat musical a Barcelona. Aleshores, al final de la República, va passar que el mestre, com que havia estat director de la banda en moments de republicans, doncs el mestre Lamot de Grignon li va dir que s'ha acabat, que no continuava la banda, el van desterrar a València, fins que va venir després el mestre Pic, que va tornar a revalorar la banda, va tornar a fer la banda més gran, va aconseguir un ajut, i la banda va renéixer. Després va venir el mestre Garcés, després el mestre Rugudo, va venir el mestre Mut i van passar també dificultats. Home, jo tinc records molt especials de tants anys com a músic de la banda, doncs, en fi, n'hem passat de tots colors, no? Des d'inaugurar l'estadi olímpic sota la pluja, sota una pluja veritablement intensa. Recordo una època en què l'Ajuntament ens enviava tot sovint a fer concerts de barri en llocs on no estava l'ambient degudament preparat i, per tant, no era el lloc més idoni, doncs, ni per tocar ni perquè la gent ens escoltessin. I me'n recordo que el mestre Albert Argudo, que és un home amb un gran sentit de l'humor, una vegada ens va dir als músics en ple concert: "I senyors, toquin piano, si no el públic no podrà sentir degudament el soroll dels autobusos." I que en 125 anys s'hagi mantingut és realment admiració. Des d'un punt de vista artístic, també hi han passat personalitats que li han donat un caire molt important. I després, des d'un punt de vista social, s'ha valorat que hi ha una estima per la banda que ha perdurat en el temps. I parlant de 125 anys, és lloable per part de la banda i per part de la societat de Barcelona. Home, el fet de tenir una banda, vull dir, com a país, igual que hi ha una orquestra, vull dir, una banda jo crec que és molt important. Vull dir, la banda arriba a tothom i crec que per un país l'oferta cultural és el primer que té que haver. El moment que estem vivint ara, que l'Ajuntament ha apostat molt per la banda, vaig a dir, val a dir això, que és molt important perquè la banda podria haver passat un moment de decadència i podria haver desaparegut. La Barcelona, home, jo crec que estem molt contents perquè darrerament, a partir de que jo vaig agafar la direcció des de fa 5 anys, doncs ha tingut una creixença impressionant d'audiència. O sigui, fèiem els concerts a la sala 2 de l'auditori i hem hagut de passar a la sala 1 perquè la sala 2 se'ns va quedar molt petita i la sala 1 moltes vegades la pugem fins a dalt de tot, o sigui, fins a la capacitat d'aquest auditori, que és molt gran, penso que això té 2.000 persones. Seure davant del mestre Brotons és un orgull, servir d'eina, no, per a transmetre emocions i seure aquí en aquesta sala davant de 2.000 persones. I sobretot la cosa que m'encoratja més és que l'auditori està molt ple i cada vegada l'audiència creix. I això crec que per l'orquestra, per la banda i per mi és una cosa molt, molt satisfactòria.